Avui en el nostre Infocap parlarem del màgic. Ens submergirem en el món del Lego i descobrirem els jocs d'ingeni gràcies als escape rooms. Hola Infocaires, avui parlarem sobre el Màgic, un joc de cartes que ha sigut bastant popular des de la seva data i llançament el 1993 i entrevistarem al Mateu Sos, un gran fan, i visitarem Indústria 61 per conèixer més coses sobre el Màgic. Hola, anem a entrevistar el Mateu Sos. Màgic és un dels jocs de taula que més m'agraden. És d'estratègia i te'l pots emportar a qualsevol banda. Ara us ensenyaré la primera baralla que em van comprar. És de negre i bàsicament totes les cartes són vampirs. Després, per mi, de totes les que tinc, la baralla que em va més bé és aquesta. És vermella i va bàsicament de fer encanteris amb foc o llançar criatures petites i que valguin poc, i així poder omplir molt ràpidament el tauler de joc i atacar ràpidament. Bon dia, avui estem a Indústries 61, una botiga on hi venen bastantes coses. I avui preguntarem sobre un joc que es diu Màgic. Veniu i acompanyeu-me. Què és Màgic? Un joc de taula d'estratègia. Quantes persones hi pot jugar i a partir de quina edat és recomanat? Lo normal és jugar un contra un, però després hi ha un altre format que és Commander, que llavors és multijugador. Sí. Llavors és tots contra tots. I l'edat, lo recomanable és a partir dels 13 anys, que es considera que hauries de llegir correctament. I quan dura més o menys un torneig? Depèn de les rondes que es facin. Cada ronda dura una hora, tenen 50 minuts per jugar al millor de 3, Sí. i lo normal és fer 4 rondes, 5 rondes, que són 4 o 5 hores. Però hi ha tornejos que dura tot el dia. Parlant de coses populars, anem a parlar d'una cosa que és bastant popular, el Lego, un joc de construcció que es va inventar el 1932 per un carpinter a Dinamarca. I entrevistarem algú que és bastant conegut i que és molt fan del Lego. Darrere d'aquesta porta s'amaga un aficionat al Lego que crec que coneixereu bastant bé. Entrem-hi. No soc. Quins són els teus Legos preferits? Dius de classes o bàsicament de tots els Legos que hi ha? De classes i de tot. De classes m'agrada sobretot Star Wars, com sortirà aquí i allà després, i Harry Potter, com veus per aquí. Els que més m'agraden són Hogwarts, les diferents maneres de Hogwarts, el gran menjador, el gran comedor, està bastant xulo, igual que amb Star Wars, el Bosque d'Endor o les X-Wing. Següent pregunta, Biel. Per què aquesta obsessió amb els Legos? Més bé que una obsessió és que m'agraden bastant perquè, com veus aquí, totes les peces encaixen, tot té un... pots construir i amb la imaginació que aquests estan fets seguint instruccions. Per exemple, també m'agrada crear i així. I no sé, també és que m'agraden bastant i col·leccionar i així. I més o menys, Biel, quanta estona va ser la vegada que vas trigar més en construir un Lego? Va ser quan jo tenia 5 anys, un que em va tardar 2 dies, però a part d'aquest també està el Bosque d'Endor, o el poblat Ewok, també se li pot dir, que com va ser després de Reis i vam començar una altra vegada a l'escola, va durar uns 3 dies, així. Hola, no us havia vist.
És que estava buscant una cosa. Una pregunta. Us agraden els jocs d'ingeni, d'espies, de secrets o qui va en contra el rellotge? Si és així, anem a conèixer més sobre els escape rooms. Estem aquí, a la bodegueta, i anem a parlar amb la Marta, la propietària d'un escape room. Acompanyeu-me i us farem unes preguntes. Bon dia, estem aquí a la bodegueta amb la Marta i li farem unes preguntes sobre el seu escape room. Bon dia, Marta. Bon dia, guapo. Primer de tot, de què va un escape room? Aviam, un escape room bàsicament és un joc, val? És una forma nova d'oci, en diuen oci intel·ligent però no és tan cert, perquè el que utilitzes bàsicament és el sentit comú, la lògica, és un joc col·laboratiu, s'ha de jugar amb equip i per tant és molt important la comunicació i treballar en equip per sortir-se bé. I a partir de quina edat s'hi pot jugar? Mira, això depèn, perquè d'escape rooms n'hi ha de diferents modalitats, n'hi ha inclús de por, i en aquests no es recomana que hi juguin els nens, però els que no són de por, que només són de misteri o d'aventures, normalment es poden jugar a partir dels 7 anys, però també depèn una mica de cada propietari d'escape room. N'hi ha alguns que no volen nens, d'altres com el meu, doncs, que s'hi pot entrar a partir dels 7 o inclús una miqueta abans perquè no fa por. I una última pregunta, Marta. S'ha de tenir alguna habilitat especial per jugar-hi? Doncs no. Això és un fals mite, diguéssim, que s'ha de ser molt llest o que s'ha de tenir coneixements de matemàtiques, i no. Els escape rooms els ha de poder jugar tothom, sigui quines siguin les seves habilitats, perquè bàsicament no consisteix en saber coses concretes, sinó en saber relacionar conceptes, en tenir molta visió de la jugada, observar-ho tot. Si tens aquestes qualitats, que les tenim tots, i pots jugar. Moltes gràcies. Fins aquí el nostre programa. Espero que us hagi agradat i adeu.